Sant Joan Evangelista. L'origen de la confraria es remunta a principis del segle XIX, processionant 4 imatges diferents des dels seus orígens fins a l'actualitat. Escassa documentació existeix de la primera imatge del deixeble estimat. Del que no hi ha cap mena de dubte és que la confraria de Sant Joan adquireix a l'escultor Antonio Ruidavest a 1887 la imatge de Sant Joan de la Palma per un preu de 6.000 reals, sent abonats per membres de la confraria a raó de monedes de plata de 2 pessetes. El 1958, la confraria adquireix una nova imatge adquirida en el taller Casa Botxaca de Barcelona, que no acaba d'agradar a la confraria, sent venuda a la veïna població de Callosa de Segura, on processiona en l'actualitat. A 1961, la confraria encarrega a l'escultor Juan García Llúdez, un dels últims col·laboradors de Mariano Benlliure, la talla definitiva de la imatge de Sant Joan Evangelista que processiona a l'actualitat. Un Sant Joan d'inspiració clàssica, on l'escultor García Llúdez talla el deixeble estimat amb gran força interior, representat amb una esplèndida serenitat, reflexiu i serè. La confraria de Sant Joan Evangelista és la que participa en un major nombre de processions en la Setmana Santa crevillentina, destacant la seva implicació en una de les cerimònies més representatives en la nostra Setmana Santa, com és la trobada o abraçada entre la Verge Dolorosa i Jesús Nazareno, acompanyats de la Santa Dona Verònica i de la imatge del deixeble estimat.